Te'n recordes de la barraca de la iaia? Eixa casa tan blanca, en un ampli corral, ple d'animals, i a la que jo desitjava tornar tots els estius. Que feliços varen ser, correguent per eixes sendes, en les que mos arribava la brisa de la mar i el dolç perfum d'açar. Han passat molts anys, però recorde, com si fora ahir, estar sentada damunt l'abuela, escoltant 1001 històries de l'horta dels seus temps. València degué ser molt bonica i esplendorosa en l'esforç i treball de la seva gent. I quines festes més colorides i sonades feien! Mai faltava la dolçaina i el tabal, i és esclafí del tro de la traca pregonant les nostres arrels. Per lo que contava, donen ganes de tornar a aquells temps e impregnar-se de la seva història i essència. Tu saps, mare, que això és un sentiment. Lo portem en lo cor. És difícil d'explicar lo que es sent. Algo me diu que estaven fets per a néixer així. Les manteletes que me regala la iaia, te'n recordes? Lo contenta i orgullosa que estarà de veure'm, des del cel, lluint este tratge de llauraora que ella em va cosir. Al final, entré en l'acadèmia, cresquí com a persona i professionalment. Vaig fer grans amics que m'acompanyen en cada alegria i plor. A dia d'avui, continuo plorant cada volta que estic lluny d'ací, dels meus camps, de la meua terra i la meua mar. I el meu xiquet? Pareix que continuarà en el sentiment per esta beneïda terra, per esta horta que mos acarona i enamora, i que mai deu desaparèixer, i és que és l'essència d'un poble en esperit de llauraor. Mare, com recorda eixes paelles a nenya que feies cada diumenge? Això mai s'oblida, com el so de les séquies o el perfum de la terra banyada en una tormenta d'estiu. Mamà, quin gran honor que m'hagin elegit la reina de l'horta valenciana i poder transmetre el meu amor i passió per la meva terra i la meva gent a qualsevol racó del món on vaja, que soc valenciana i de l'horta, que major orgull no pot haver, ser la ambaixadora de la terra de les blanques barraques, de la llum i l'alegria, de la música i el foc, i portar per bandera la nostra real senyera, amor per lo nostre, que és pura poesia escrita entre la mar i l'horta, com el perfum de les flors que ella mos porta. València és un tresor en llengua pròpia, junt a Castelló de la Plana i les terres d'Alacant. Portem sant d'artistes, de Sorolla, la pintura, de Blasco, d'escritura i de Benlliure, l'escultura. Mare, que visca València i que esclate una carcassa per l'Associació Cultural de l'Horta, per eixa gent que treballa per a València i sa essència conservar-la, que quan eixen al carrer demostren el seu voler. Ells són passió i coratge i defenden a ultrança l'orgull de la nostra raça.